Jo no faig aquestes tonteries en el meu camp. Tots els pibes fan au i el cas segueix el rotllo. Buy myself flowers. Buy myself flowers. La dona canta, està cantant una cançó, la de Flowers, i el cap la sent i també canta. No mateix. Estic cantant així la meva cassetó. I després se posa. Quan el profe diu falten 5 minuts Falten 5 minuts per entregar. Que vols acabar la feina? Ràpids. Si no es Ja per t'ho veure. veure. I el xiste és quan ho dones, te diu, no entenc res, torna-ho a fer. Que ho faig malament, que no ho acabam. A vegades sí, a vegades no. Això ja me passa molt l'habitual. Un dia, a quart, nos varen quedar jo i ell fins les 2:15 per acabar d'escriure alguna cosa. I després la nota? Un 6. Uf. No, perquè va, ella... O sigui, em vaig llegir. El sàndwich al fons de la meva motxilla. Després que li pos dels llibres i tot això, Això me passa moltes vegades perquè me fa peresa treure el tàper. estan de llibres i tot això, i sense tàper i s'esclafa tot. La motxilla i queda aplastat. El sàndwich se queda aplastat. Tritura, galleta. Jo en soc plàtan. Se m'aplasta. Pues, Està més bon encara. té el mateix sabor, però més bo. Tot se mescla més. Vinga, recollau tu. Avui, va llibres. La Fúria, l'altre dia en el meu ropero, va fer el mateix que el primer. Va com si me llevas roba. El moix és així. Se troba algo i ho tira. Sí, yo tenía un hámster. Me rompía las chanclas. Las comía. Jo no vull veure la reacció de l'amo. No vull veure la reacció de l'amo. Ja s'han acabat Què? Ja, sí. Sí, m'ha passat molt. Perquè entre platges, amics, festes, tot, la meva reacció. Te passen tant, que te passa així. Pam. Això me passa molt. Estàs de vacances i pum! I ja vaig a l'escola. I te dones compte que ja ha acabat. I me diu ma mare, au, que dilluns ja teniu escola. I jo li dic, què? Tan ràpid?